Estem davant de Pau Fradera, Estefani Saavedra, després del 4x400 mixta del campionat de federacions d'Espanya. ¿Sensaciones que ha obtenido? Bueno, para mí ha sido un poco complicado porque había un poquito de viento, durante toda la tarde ha sido bastante ventoso. He tenido que correr un poco el primer 200 y luego lo he sufrido, pero bueno, contenta por disfrutar esta experiencia juntos una vez más. Ja la vam veure el 2019, ara repetint, hem canviat d'apostes. El 2019 me la vas entregar tu i aquesta vegada l'he entregat jo. És una imatge, si més no, Sí, la interessant. veritat, hem demanat que ens facin la foto per intentar enquadrar la casa. Sí, la veritat fa molta il·lusió, a més de parella, som parella també d'entrenament i parella com a entrenador i atleta. O sigui... I atleta. I d'atleta, sí, d'atleta. És a dir, compartiu tot i al final aquí també, 4x400. Aquí també. La veritat és que molt contents. A mi em fa especial il·lusió sempre vestir la samarreta de Catalunya i amb ella doncs encara més. Em comentaves, Pau, que encara hi ha una competició més per tu, no sé si també per l'Estefani també... Sí, vamos a seguir un poquito, nos hemos encontrado bien y vamos a probar la semana que viene a Bélgica. Anirem a Bèlgica, que hi ha la Flanders Cup, que fan un seguit de competicions. M'han comentat que la pista és bastant bona per fer 400. Ella tindrà una molt bona carrera, que li han faltat. A més, ara sembla que el seu peu comença a funcionar una mica millor perquè... Ha donat un descanso? Sí, li ha donat un descans perquè no va poder participar al Campionat d'Espanya pel peu mateix. I bueno, doncs ara sembla que amb el descans aquest que li vam fer el seu rendiment segueix igual, així que aprofitarem. Doncs seguirem pendents. Estefani, Pau, molta sort i endavant. Moltes gràcies. Muchas gracias.